Cada l'estivada de Rodès, es escasez o de festejar, mai també de se ricampar per d'estigaes seriusa. Una can s'estengu a la commune de Rodès per presentar l'OPLO, l'Offici Public de la Lengua Occitana. Aqui David Goroclod a me TV hoc representa aqui a l'estivad lo calendrier de bastizun de l'OPLO. Pudeți precisa de che e così va funziona? Avem l'Offici Public de la Lengua Occitana, che è un organisme interregional che va essere creato après hors de peripéties, on seran les dues regions aquitane i Midi-Pirineus et l'Estat. Et donc normalment au mes de setembre, donc d'ací quelques setmanes, que serà publicat l'Estat qui crea le groupement d'interès public d'aquest OPLO, donc qui sera un organisme de politique linguistique, de définition de politique linguistique publique. Donc un organisme qui est républicain, constitué d'appellegits de la République et représentants de l'Estat qui s'occupera du développement de la langue occitana. Les associations, les obradors de terrain, ils seront convidats dans un conseil consultatif pour aider à articuler les politiques, les décisions et puis la répartition des médias. Exactement comme se passe dans le conseil régional, on prend des décisions après avoir consulté les associations, en discuté, dans la concertation, aquí que sera un interregional de l'Estat et que demandera aux opérateurs ce que volen faire, ce que pensent faire, nous que veillerem le nostre punt de vista et à la fin, normalement, que devem arribar a votar d'accord sur les actions prioritaires à votar en place per développer la langue, donc la présence publique, le nombre de locuteurs, etc. Donc transmission dans les écoles, les rectorats, les chartes des régions et rectorats, et també les médias seront fort intéressants par les vostres adultes et les vostres actions. Segur, et qu'haurem a discutir de tous les domaines importants per le développement de la langue, les médias que hem partit d'aquests sectors importants, que ajudam les ràdios, la premsa escrita, les televisions, etc., que vam essayer de tots a massa a l'open sur ce qui ajudam et veure qual serà l'organització més eficaç de desenvolupar la producció audiovisual i la premsa et a discutir els operators entre ells, de trobar la forma de mutualització, de col·laboració més eficaç. En avait tous temps per objectiu l'eficacitat lingüística. Per cobrir l'immense territori occitan, que le plo ven mai concret, sa création est enregistrée, avem besoin també d'autres régions qui ne sont pas encara aquí, mais qui quand même ont marqué sa volonté de naître fin final. Per nous que avem progressat sur ce punt, la presència de l'Estat qui a desblocat la posició de Languedoc-Rosselló et qu'esperam la benvinguda d'Auvergne, de Rosso-Alps. L'emosi viendrà per volontat d'abord propi e après per maridatge entre Aquitane i l'emosi, donc hauram quasi tot l'espai occità e qu'esperam de segur poder treballar de façon intel·ligent de Provença en poder haver dans l'ofici public també el territori provençal. Nous amassam, nous arriba déjà, jo que suis membre d'organismes interregionals entre Aquitane i Midi-Pirineus i Languedoc, que m'arriba sovint d'anar a Toulouse, a Montpellier, etc., per discutir de polítiques comunes, et donc l'occità, com els transports o les qüestions de formació professional, que serà un element de política interregional. E per un cop que esperi de política interregional pan-occitana, e perquè pas pensar demà a associar, per exemple, la Val d'Aran i les balades occitanes d'Itàlia. La Generalitat de Catalunya pensi serà attentiva a la creació de l'ofici public. Les acteurs occitans craignent une desmesure d'immédiat, qu'aussi para justement à cette participation et des régions et de l'État et d'éviter l'IBAIS. Il n'y a pas de débat prévist, de toute façon, il n'y a pas de but. Des impulsions 2010 en Aquitane i Midi-Pirineus, les budgets qui ont augmentat. Per nous que hem anat cercant moneda en d'autres sectors, de ce qui s'appelle la transversalitat, per exemple l'ajuda de la televisió que vient de la politica en favor du numèric, les bourses per als estudiants que arriben de l'educació, donc que jugam d'aquest joc, d'anar cercant moneda, et puis que hi enveia de dir als occitanistes que havet pou a l'espai occità, a l'idea d'una política sur l'ensemble de l'espai occità? Non. Donc, si volem estar eficaç, que cau la reconeixença d'aquest espai, et se demandar, per exemple,
quan qualquer se passe plat dans une région, per què non pas aplicar això dans une autre région? Et que preni l'exemple de l'Emousie, où il n'y a pas une seule école bilingue publique, il y a une seule calendreta, que em sembla que els Lemousis són contents de bien treballar amb els Aquitas qui poden ajudar al desenvolupament sur una partie del territori actualment un poc desbrombada. L'estivade és toujours quand même un punt de rendez-vous agradiu per avançar i és important per vos d'estar present aquí. Segur, hi passam força temps en reunions e pas prou en anar a escoltar els artistes, més que hi ha festival que financem tots, més o menys, les regions que participem tots e que pensi que hi ha bona simbòlica de dir hi ha un eveniment cultural al qual participem tots a masses. Grand merci et bon estivade alors. Merci a vous també. Mateu, que sias aquí per l'estivade, representa la regió Languedoc-Roussillon, amb tot les elegits des altres regions occitanes, sias nombrós? Sí, aquesta estivada és un moment important per l'occità i és per això que sóc aquí, representat de la regió Languedoc-Roussillon. Amb les altres regions hi ha Aquitània, hi ha Midi-Pyrénées, segur perquè Rodez és a Midi-Pyrénées, hi ha també Limousin i Rhône-Alpes. És una manera de nos encontrar i treballar sobre les llengües i l'occità. L'Office public de la langue occitane és assez créat, és un outil que nous permettra de développer une véritable politique linguistique. Com Languedoc-Roussillon se va posicionar aquí de dins? Aquest ofici públic ha estat creat sobre dues regions, és a dir, Aquitània i Midi-Pyrénées. La regió Languedoc-Roussillon ha dit entrarem dins d'un ofici quan hi haurà l'Estat, perquè un ofici sense Estat no és un ofici, per això, i també quan l'Estat posarà diners importants per fer funcionar aquest ofici. Ara l'Estat hi és, amb la regió Aquitània i Midi-Pyrénées. Ja veurem després, quan aquest ofici se'n va també se fer d'una altra manera, al mes de gener, quan hi haurà les grans regions, la regió Languedoc-Roussillon hi serà d'una manera normal. Però tenim de ser vigilants perquè fer un ofici amb una part d'estat i subvencions d'estat que no són importants, perquè quan que hi haurà 15.000 euros o 60.000 euros de la part de l'estat, per això és una bestiesa. Cal que almenys l'Estat hi entri al nivell de l'ofici públic de la llengua basca, és a dir, 600 a 800.000 euros. Això és el mínim. I tenim de ser vigilants i fer de manera que aquest ofici sigui creat amb les grans regions, però que l'Estat hi preni tota la seva part. Un ofici per impulsar una política linguistique. Avez ja començat a Rodez d'obrar un biais interregional sur des projets concrets com l'Ocirdoc ou d'autres exemples. Continuaran de funcionar com això o serà l'Oplos un interlocutor? El Cirdoc funciona ja al nivell de totes les regions occitanes, ja està amb el Vall d'Aran, en Espanya, i també les regions italianes de les Alpes del Nord. El Cirdoc continuarà a fer el seu treball, un treball de memòria, un treball de cultura i altres. L'Oplo és una manera de fer desenvolupar la llengua al nivell de l'ensenyament, per exemple. Fer que les convencions amb els rectors de totes les grans regions sigui la mateixa convenció. I això és un treball que s'ha de fer. I també treballar amb les associacions que treballen sobre l'ensenyament, sobre el desenvolupament de la llengua, sobre la comunicació en occità, a coses importants així. L'immédiat també serà donc de la responsabilitat de l'Oplo. Aquí vous interroge. Est-ce que crear un veritable média occitan multimédia per l'Eurodar seria quelcom d'interessant per vos? Per això els mitjans occitans tenen una feina important, perquè quan la llengua no és dins l'espai públic,
és a dir, que no se veu, no s'escolta, tot això. La gent, els nens, no aprenen la llengua. Quan l'occità és tot arreu, en tot l'espai públic, aquesta llengua és viva. I això és un treball que teniu de fer vosaltres, medias. És un treball important. Però que l'Oplo s'ocupi dels medias, no penso. Penso que els medias tenen la llur part, però que hi hagi lligams entre els diferents medias i també que hi sigui una manera de formar gent, de formar professionals, i això és important. Cal ajudar els medias perquè difusin la llengua a tot arreu. Alors, Sirdoc, Congrès de la Langue, Média, Doublage, Estivade, tous aquells projets, la région Languedoc-Roussillon finance, és una des régions que dona l'humai de sou à la culture et à la langue occitane. Est-ce que amb la nouvelle définition des cartes va continuer a augmentar? Comment se va passer la répartition des médias? Ara, la regió Languedoc-Roussillon, per les llengües regionals, dona 2.300.000 euros. És important, molt important. És més important que totes les regions de França. Quan veig que aquí a Midi-Pyrénées és quasi la meitat, me dic que saben fer algunes coses, nosaltres també sabem fer coses importants, com el Sirdoc i coses així. Fer unió de les dues regions, cal agafar el que els altres uns saben fer, els altres també, i posar els diners necessaris per a fer encara més. L'original vem du posa occità mamata. Se l'original vem du posa occità mamata. L'original vem du posa occità mamata. Se l'original vem du posa occità mamata. Avec le son che fazem avec traversa l'hôtel d'acaba ou sur le picament à l'évent à Poulen, sur le bastiment, mon grali courant et tout il souffle la veine et du viager en Afrique, fines Amériques, Languedoc électrique, et boucle rythmique occitane, Zulu nation, à la recerque, dans son